Us demano el meu vot perquè crec que els petits canvis poden aconseguir moltes millores en la ciutat i en la convivència. En aquest cas concret es tracta de fer una millora en l'encreuament o unir el que seria l'avinguda Josep Tarradellas, que ara està pràcticament tallada o dificulta el pas en el que és la zona nord de la zona sud. En concret amb el creuament o amb totes les cruïlles del carrer Berlín-París i Marquès de Sentmenat. És un espai inhòspit, fosc i amb certa dificultat, sobretot per persones grans, donat que són moltes de les distàncies molt llargues per poder creuar-lo. Aquesta millora es tractaria d'unir amb un pas de vianants, arranjant el que és la zona d'espai verd on està el monolit de Josep Tarradellas.